Ara sí. Ara? Vinga, anem a provar el Ferrari. Allà anem. Vinga. Va, ja tens primera, com vulguis, cap a la dreta. Aquí, no? Sí, aquí a la dreta. I els intermitents estan sota la leva esquerra. Vale? Ens incorporarem al carril esquerre. Ah, canvi automàtic. No, a aquell noti que tu li puges una marxa, desapareix l'automàtic. Ja veuràs, baixa-li una amb la mà esquerra, veus que et desapareix l'auto? Vale. Ara ja el controles tu. Ara ja el porto jo. Ara el portes tu. Vale? Deixa'ls que se'n vagin una miqueta, perquè així puguem... Porta un sistema d'escapes que és un sistema que li diuen bypass, que és perquè puguis anar xerrant sense tindre la incomoditat dels antics Ferraris que no podies parlar, Ja. fins que no obres gas, no obre el sistema bypass. Ja veuràs, apreta una mica, puja marxa, vale? Veus que va canviant el so? Sí. Doncs és això. I aquí no es pot adelantar, suposo. No, però si ens deixem marxar una mica, anar fent una mica allò a la moll, saps? No es pot adelantar, ja et dic, perquè no sé on estan. O sigui, ens anem actualitzant cada vegada que sortim, però és una mica, ens ho posen bastant xunc cada vegada. Vale, vas tirant. S'enteneix. Oh, ja ens diran bé, i així es veiem. No, la veritat és que és una passada, Bueno, només veure per dintre jo crec que és Sí, molt sí, guapo. sí, no, això és brutal. Tu quan jo pugui apretar, digue-m'ho, Vale, per exemple aquí apreta una mica. Mare de Déu, senyor. Aquí és trepitjat, Sí, no? Ara aquí farem mitja rotonda i sortirem per allà on surten tots. Ara tu pel carril esquerre, puja una marxa, tu pel carril esquerre. Puja una marxa. Aquí pots apretar una mica. Vale, frena una mica i baixa una marxa i després l'apretarà. Ara. Puja una marxa, vale, frena. Frena fort. Anem passats de velocitat. Hosti, quina passada, tu. Vigila molt perquè aquí s'hi posa molt. O sigui, aquí la velocitat permesa baixa una mica més inclús. 60. No, és molt guapa la sensació. No, no, això és molt heavy, Puja una marxa. Anem frenant una mica. Baixa una marxa. Baixa una altra i a veure si ens dona una mica per fer una estiradeta. Mantenim el carril esquerre i baixarem per la zona el que eren les antigues, bueno, la Font del Gat, les curves de la Font del Gat. No sé, no És- Això és el traçat antic de Fórmula 1, ¿vale? És el circuit de Montjuïc. I aquesta era la zona de la Font del Gat. El soroll, discos carbonoceràmics. Quan estan freds, Però és normal, això. sí, sí, sí. És normal si no estan freds, si no treballen a temperatura òptima. Que És artificial aquí. Sí, aquí a l'esquerra. Ostres, això és gent que m'està dient que el Ferrari. Hòstia, doncs mira,
aquí a l'esquerra. Ah, bueno, pues crear una mica de polèmica, Sí, està això bé. sí, Doncs això sí. ja, i és això, ja. Apreta una mica aquí, la marxa. Vale, i aquí sí que amb molt de compte, perquè el carrer que baixarem, ara sí que anem recte, però el carrer pel que baixarem, sí, pel carrer que baixarem està la Guàrdia Urbana. Aleshores, allà sí que no podem fer res de res. Perquè com la liem molt fort, ja ens quedem a dormir Sí, no? directament. Veus que els de davant també frenen? Sí, sí. Bueno, tots una mica. Sí, sí. Sembla que ens esperin. Sí, no? Ara posaràs l'intermitent esquerre quan arribem allà baix. I el meu pare és el que va al nostre darrere. Sí, sí, arribareu. És que fa 60 anys, tu. Home. I a menys que un regalo així. I tant, i tant. Però això... És un molt bon regalo, Jo eh? crec que sí, home, jo crec que sí. Jo crec que és ben parit, això. Vale, ara ja estem una altra vegada en el saló, Sí. diguéssim. I ara aquí no es pot apretar, o què? No, perquè tens aquí els dos amics, frena, esperem a que passi el fort. El fort? Bueno, tira allà, si surt ràpid. Aquí molt a poc perquè l'amic aquest... És que ahir vam tindre un dia així mogudet amb l'Urbana. I aquí a la dreta. Però jo crec que el simple fet de poder provar un Ferrari Sí, no, ja està, tu. val molt la pena. Sí, sí. I a més a més que ho he fet amb un preu bastant econòmic. Home, preu saló, així un preu atractiu per tothom. Ara el puc portar jo fins a Sí, baix? sí, ara el portes tu fins a baix. És més que res la sortida, com estem en pujada, és Sí. per no fer treballar l'embrague tot el rato. I ara, per deixar-lo en punt mort, es pot o no? Ara serien les dues leves, quan arribem, si el que vols fer és un cop de gas, Sí. quan arribem poses el punt mort amb les dues leves. El punt mort es posa així. Sí. Ara tu adelante per l'esquerra, destina per l'esquerra si vols, que aquests faran aquí. Tira per aquí. Estirant. Apreta una mica el freno. I ara sí. Posa la primera, que si no... Has d'apretar una mica ara. Vale, i on està el Lamborghini? Ara sí, pots fer el humor i fer l'últim cop de gas, si vols. Hòstia, és que és brutal. Pugem molt forts. Sí, sí, sí. Són molt endarits, els cotxes. Qui tingués una joguina d'aquestes. Hòstia santa. Bé. És un plaer, crac. Tu, molt ben parit això, eh? Ara mirarem el vídeo, aviam com ha quedat.